Tornarà la calma i el cel blau es reflectirà en el riu. Tornarà la vida i els xiquets llançaran des del pont avions i barquets de paper. Refarem la casa com l'ocell construís de nou en la niu. Refarem l'escola amb els mestres senyalant als mapes ciutats del món sencer. I es diu des del cel un poema despertant al poble que es vol i es dona les mans. Comprarem flors, festejant la bellesa i assetjant la pena per tots els que ens han deixat. I pensarem en tots ells, agafats de les mans, submergits en una dimensió impossible, amniòtica, roja d'argila, tova com la bromera d'un salt. Glòria sense els nens, la mare sense la filla, marit sense muller, sense forn de panader. Els llibres ben tancats, esperant l'estudiant, el professor callat, el guàrdia paralitzat. Gàbia sense els nets, el de toros sense l'horta, marit sense muller, sense forn del panader. I els llibres ben tancats i esperant l'estudiant, i el professor callat, la modista quieta, paralitzant. No troben l'empresari, els treballadors, ni els clients del bar, la cambrera. No apareix aquell xiquet tan carinyós, tan especial, que a tots ens volia abraçar. I pensarem en tots ells, mirant-nos des de dalt, interrogants, amb una expressió impossible, el·líptica, ona que brilla i gronxa la pregunta que ens fan. Per què ningú no ens va avisar?
Imagina't un dia qualsevol, portant els teus fills a l'escola, anant a treballar o anant a estudiar. Imagina-t'ho. Imagina't unes hores després agafat a una reixa amb l'aigua al coll. I aleshores arriba una alarma al teu mòbil que et recomana no eixir de casa. Imagina't. Imagina't que no t'has pogut acomiadar de ta mare. Imagina-t'ho. Imagina't que treballes en una residència d'ancians, i no tens prou forces com per a fer-los pujar a tots a una zona segura. Imagina't havent d'escollir. Imagina't si t'ho hagueren dit abans. Imagina't. Imagina't com li expliques al teu fill que son pare no tornarà perquè ha anat a aparcar. Imagina-t'ho. Imagina que es fa de nit al teu poble i en la foscor el silenci només es trenca pels crits dels veïns demanant auxili. Imagina't. Imagina't que a la teua casa no queda ni rastre de la vida que has viscut, que no hi ha fotos que et recorden que els teus pares van ser joves. Imagina't-ho. Imagina't que tens un negoci, un forn, una floristeria o un camp de taronges a punt de collir. I de sobte no tens res. Només fang. Imagina-t'ho. Imagina que l'aigua ha entrat al cementeri, làpides i sepulcres rebentats. Imagina't els ossos dels morts escampats per terra. Imagina't la ràbia, el dolor. Imagina't-ho. Imagina't que el que ha d'estar al càrrec de tot està fartant-se en un bon restaurant mentre l'aigua enfangada ja porta morts cap a la mà. Imagina't-ho. Imagina't que ets alcalde o alcaldessa d'un poble i decidissis suspendre les classes i avisar als veïns. Imagina't les vides que has salvat. Imagina-t'ho. Imagina't que hi ha un pont que cada dia travessen milers de voluntaris i voluntàries carregats amb graneres i poals perquè saben que a l'altre costat hi ha algú que podria ser tu. És el pont de la solidaritat. Imagina't-ho. Imagina't. Imagina-t'ho. Imagina't 246 dies després que encara no saps on està el teu avi. Imagina't. Imagina't les 11 primeres files d'este pati de butaques. De la primera a la darrera butaca, des de la fila 1 fins a la fila 11. Podeu alçar la mà, per favor? Imagina't 228 persones. Imagina't que han anat al teatre i que no tornaran a casa. Imagina-t'ho. Imagina't que ara mateix ens estàs veient. Si estem ací és perquè el teatre fa presents als absents, els dona veu. Així que ara, més que mai, des dels escenaris hem de contar les seues històries, perquè ningú deixa d'existir mentre algú conta la seua història. Imagina't-ho. Imagina't que han passat 8 mesos des d'aquell maleït 29 d'octubre, 8 mesos, i encara queden moltes ferides per curar, moltes ajudes per rebre i moltes responsabilitats per assumir. Imagina-t'ho. Imagina't que un dia, després d'este malson, la gent dels pobles de València recupera la seva vida, que torni a somriure, que els negocis tornen a obrir i que els tarongers tornen a florir. Si ho fan, serà gràcies a l'esforç de totes i tots. Imagina't. Imagina't. Le ciel bleu sur nous peut s'effondrer.
et la terre peut bien s'écrouler. Peu m'importe si tu m'aimes, je me fous du monde entier tant que l'amour inondera mes matins, tant que mon cœur frémira sous tes mains. Peu m'importe les problèmes, mon amour, puisque tu m'aimes. Avui hem volgut deixar fora el soroll per sentir-nos i abraçar-nos. Hem volgut propiciar un moment de calma i escolta. Benvinguts a la Gala de la Gratitud. Les arts escèniques donen les gràcies. Ara mateix, i des del primer moment, els que més necessiten la nostra abraçada i el nostre suport són les víctimes i els seus familiars. Els valencians som un poble unit i solidari. Som conscients de que no som res els uns sense els altres. I per això volem agrair per damunt de tot la dignitat, la fortalesa, la integritat, l'estima i la lleialtat als seus i a la seva memòria de totes les víctimes i els seus familiars. Esta nit estan amb nosaltres l'Associació de Víctimes de la Dana 29 d'octubre i convidem que puja a l'escenari a Mariló Gradolí, la seva presidenta. L'associació de Víctimes Mortals 29 d'octubre, la seva presidenta Rosa Álvarez. Y la Asociación de Damnificados Dana Horta Sud València, el seu president, Cristian Lesec. Únicament, sense la cultura, la reparació serà incompleta i sense els escenaris, la societat perd espit o mirar-se i entendre's. Gràcies per estar, gràcies per resistir, gràcies per creure que la veritat també es diu des dels teatres, les sales, les places i els carrers. Moltes gràcies. Bona nit. Soc Rosa Álvarez, la presidenta de l'Associació de Víctimes Mortals Dana 29 d'octubre. I aquesta és la pregunta, per què ningú ens va avisar? Malauradament no hem d'imaginar res, en vàrem viure en primera persona. Nuestra asociación está integrada únicamente por familiares de víctimas mortales y lesionadas graves, tanto de Valencia como de Letur. Por ello estamos especialmente emocionadas y agradecidas de que hayáis valorado nuestra labor en momentos tan difíciles para nosotros. Millones de gracias por esta gala de las artes escénicas valencianas, por este reconocimiento y por el apoyo durante todos los meses de lucha. Gràcies a l'Associació Valenciana d'Empreses de Teatre i Dansa. I, com no, al poble valencià, al nostre poble. Una abraçada. I ho he de dir, ho sent molt. Mazón dimissió i a presó.
Jo tenia preparat un discurs, no m'han dit de res, així a fer-la mà el discurs. Molt emocionat, com ell és, per esta gala. Fixeu-vos les coses que ens passen. Ahir era la presentació del pla de reconstrucció, pla endavant, i no estaven. Una altra vegada s'han oblidat de nosaltres. Comencem a estar acostumats que alguns s'obliden de nosaltres. Però mireu com està el teatre. Això és suficient. La societat valenciana està així, està amb nosaltres. Mentre tinguem el vostre suport, nosaltres continuarem. Moltes gràcies. I ara rebem a un artista veí de Paiporta, César Romero, artista de circ.
Sintonia de les notícies de Apunt Ràdio. Són les 7 del matí. Dimarts 29 d'octubre. Xavier Borràs. La intensificació de les pluges i el vent fan cos des de fa ja més de 2 hores. Adrià Revert. Precaució. Previsió d'un dia ben inestable. Avís de nivell taronja. Xavier Borràs. Són les 8 del matí. Plou amb intensitat torrencial. Com a mesura de precaució, la Universitat de València, la Politècnica i la d'Elx han suspès les activitats. Maria Sánchez. 9 del matí. A Bunyol. La pluja ha baixat una miqueta d'intensitat. La tromba d'aigua ha sigut molt forta, uns 80 litres per metre quadrat. Ximo Rovira, 11:52 del matí. Entrevista al cap de climatología d'AEMET. Cuando llueve en sierras y montañas, todos los ríos, barrancos y ramblas llegan muy crecidos. 14 hores. Patricia Ramírez. A Tous encara plou, porta tot el matí plovent. Estem a 6 quilòmetres de l'entrada del municipi i la carretera ha quedat completament tallada. Paco Morrió. Atenció, tenim una última hora. I és que el riu Magre, al seu pas per Utiel, s'acaba de desbordar. Victòria Rosselló. Ens queden unes hores d'extremada inestabilitat. Preocupen els cursos de barrancs i rius. Àlex Blanger. Passen 9 minuts de les 6 de la vesprada i això que estan veient són imatges en directe de la localitat de Xiva. La força devastadora, cotxes amuntonats i una rambla sencera d'aigua que és com si fora un riu. Alba Requejo. Situació de màxima preocupació. Ja ho diuen les previsions i s'ha complit. 20 hores. Joan Miquel Llopis, Utiel. Veuen unes llums? És un altre dels tants rescats que s'estan fent per bombers, la Guàrdia Civil i UPI. Arturo Monedero, Alginet. El poder devastador del tornado. L'enllumenat públic no funciona. Víctor Vidal. Al Gemesí, la pluja no dona treva i ja s'acumulen més de 200 litres per metre quadrat. L'altura del riu sobrepassa la passarel·la. 23 hores. Amparo Fernández. Gràcies a tots vostès. Esta nit estarem molt pendents. Este servei de comunicació no descansa. Este mitjà oficial tampoc. Informem. Pèrdua de vides humanes. Els danys materials van i venen. Les vides humanes, no. Xavier Borràs. Bon dia. Són les 7 del matí del 30 d'octubre de 2024. Una data per a la història de les catàstrofes naturals que han colpejat la comunitat valenciana. Esta vegada sí. Esta vegada tots sentirem que la nostra ràdio i la nostra televisió estaven alerta, plenament conscients de la importància d'un servei que quan l'oratge esclata i ens posa en risc són els primers en adonar-se'n. Que important és la consciència del servei públic i com ens ha conmogut l'esperit d'ajuda i mobilització de Victòria Rosselló i tot l'equip de meteorologia d'Apunt. I tots els reporters, periodistes, redactors, presentadors, càmeres i tècnics que s'han deixat la pell per mostrar al món la commoció de la catàstrofe. Representant de la televisió valenciana, Victòria Rosselló, cap de meteorologia d'Apunt.
Moltes gràcies per aquest premi. Vinc en representació de tota la televisió pública perquè la veritat és que aquella jornada, els dies previs, el dia 29 i els posteriors, no va ser només la redacció d'informatius, sinó tota la programació que es va volcar en informar a la ciutadania del que estava passant, sobretot els dies posteriors, programes que no tenien res a veure. En els informatius van dedicar tota la seva programació a informar a la ciutadania, com dic, i menció especial també cal fer, a més de la redacció d'informatius, com comente, a l'espai, a l'equip de l'Oratge, als meus companys, a la ràdio, que va tindre un paper aquella nit de primer ordre quan estaven col·lapsats els telèfons d'emergències i es van convertir en un altaveu improvisat de gent que estava demanant ajuda que l'anaren a rescatar. He de dir que hem viscut, nosaltres, especialment els meteoròlegs, la crònica d'un desastre anunciat natural dies abans i que, a més, hi havia informació molt precisa de que s'acostava a una situació potencialment molt perillosa, com dic, dies abans, cosa que va permetre que la televisió pública es preparara per a poder oferir un dispositiu com calia. Les previsions meteorològiques sempre tenen un grau d'incertesa i a mesura que t'acostes en el temps al dia que es veu més perillós, en aquest cas era el 29, se veia això des del dijous o el divendres anterior, i de fet avisarem als responsables de la televisió, com dic, però a mesura que s'acostava veiem que la situació anava a ser molt perillosa perquè anunciava la possibilitat de pluges molt fortes no en zones costaneres, sinó en conques mitjanes i altes de rius i barrancs, i que a la costa era molt probable que no caiguera cap gota o que ploguera molt poc. Això feia que la perillositat fora més gran. El dia 29 ja es veia que la previsió s'havia complit perfectament, de matinada ja ho vegérem, i de fet va començar a ploure en torrencialitat a la Ribera Alta, i AEMET va posar l'avís roig a les 7:36 del matí. Avís roig és el màxim, no n'hi ha més. I avís roig vol dir perill per a la població, vol dir no isca de la seva casa si no és necessari absolutament. La ciutadania continuava fent vida normal amb un avís roig que va acabar afectant tota la província de València. Al llarg del matí, només al llarg del matí, és una pena que aquests testimonis tan bons que hem sentit no hagin anat acompanyats de les imatges, que són una documentació de primer ordre, per a que se sàpiga què és el que sabíem nosaltres i qualsevol que tingui accés a les dades públiques eren públiques, les dades de pluviometria, les dades de l'única dada que hi ha de l'aforament del pollo, però això estava a l'alcance a l'abast de tot el món. I a punt, des de primera hora del matí, no només informava del que estava passant, sinó que ho documentava en unes imatges que eren sumament alarmants, però des de bon matí. No parlem ja al llarg de la vesprada, sinó que des de bon matí se tenien una sèrie d'evidències com per a poder haver alertat a la població. Aquesta és la veritat i és tot el que tinc que dir. Peus, fang, fang, peus, fang, fang. Així estem els no cridats. Som desenes. Centenars. Pot ser milers. Sobre un pont que porta directament a la Buidor. Carregats amb armes de goma, amb mànec extensible, que viures i botes d'aigua que semblen no voler avançar. Sembla que molt sencer transita ara mateix per ací. El soroll de les passes contra el terra recorda una traca, una mascletà o alguna cosa digna de ser celebrada. Però això no és una celebració. Què fa vostè ací? Vinc a ajudar. Este no és un bon lloc per ajudar. Quedes a casa i seguisca les indicacions. Deixem passar. La vida no són les etiquetes, no són les instruccions en l'etiqueta impresa d'un xampú. No tens nom. Ni edat. Ni ètnia. Ni gènere. Però estàs. Amb tots. Feu el soroll que els de dalt haurien de fer. Però dalt
només s'escolta silenci. El paisatge postapocalíptic de les pel·lícules taquilleres se t'ha ficat dins els budells. I ja no pots treure-te'l. Retires les restes de la vida d'uns desconeguts que ara són també ta mare, ton pare o la teua germana. Després, arribes a casa i et sembla que eres afortunada i alhora culpable per tindre un lloc al qual tornar. Aleshores, al dia següent, neteges el fang amb més ràbia i més força que ahir. I a granes per deslliurar-te de la culpabilitat imposada, del dolor sostingut. Veus, agranant fang amb tu, un exèrcit sense pàtria, un poble sense rei. I quan ja no pots més, escoltes una rialla fluixa d'algú que ja no pot més. Una rialla fluixa que es contagia a tots. I entre riures i plors ens mirem, sentint-nos més que mai poble. Som els no cridats. Centenars de marques de sabates en l'asfalt. No hi ha paraules per expressar el sentiment que desperta veure aquelles imatges que ja són història, de milers i milers de joves creuant el pont que uneix el barri de la Torre amb Sant Marcelí. Un dia darrere d'un altre, amb aquella determinació, aquella dignitat, aquella decència. I després tornant a casa rendits i enfangats però convençuts, orgullosos, irreductibles. Voluntaris del Gemesí, Belén Cebolla, Esther Abad i Encarna Fallos. Si estan per ací, us convidem a pujar a l'escenari. Voluntaris del grup de teatre de l'UPB, Aida Sanz Pulido, Raúl Martínez González, Juan Bí López Baldós, Sílvia Bascunyà, Fernández, us convidem a pujar a l'escenari, si esteu per ací. Sí. Marc Brell i López, Pedro Sánchez Carbajo, Andrea Ortiz González, Bianca Torzu, Jordo Costa Pellicer i Marisa Gras Romero. És el Gemesí? No. UPB? Al Gemesí no. Belén Cebolla, Esther Abad i Encarna Fallos no estan. Demane perdó per si cride algú que no hi és i no cride algú que hi és, però bueno, a última hora hi ha hagut canvis. I també demanem que puja a l'escenari a Nando Durà, representant dels llauradors de l'Albufera. Anava a contar-vos com el teatre ha sigut un espai on poder donar-li veu al xoc posttraumàtic de la Barrancà. I anava a donar les gràcies als meus companys pel suport, tant com a voluntaris aquells dies com a companys d'escenari. I a la meva universitat per cancel·lar les classes. Però soc d'un poble de l'Horta Sud, Albal. Un poble al que podem donar les gràcies perquè la Barrancà sols afecta a la meitat del nostre municipi. Avui, 8 mesos després, seguim vivint en color sèpia,
Em por a l'aigua i a la pluja, sense ascensors ni garatjos, en pèrdues materials, animals i humanes que ningú mai ens podrà pagar. I ahí fora encara no hi ha responsabilitats polítiques. I sí, com diu Pep Botifarra, som el País Valencià, el poble que reneix de les cendres, però ho anem a fer gràcies al poble de peu i no gràcies als polítics. Quan el fang ho cobria tot, els tractors obriren camins. No som només qui cultiva menjar, sinó que acudís quan fa falta. Este reconeixement és per a tots els llauraors que vam estar al costat del poble en els pitjors moments. La cultura i l'agricultura comparteixen una cosa. Sense arrels no som res. Gràcies per fer-nos visibles. Cada 3 segons. 1, 2, 3. No donàvem abast. Milers de peticions d'auxili entre el 29 i el 30 d'octubre. Mai havia vist una cosa igual. Ni jo ni els 44 companys més que coordinarem el rescat de centenars de persones. Va ser terrible. Em diuen Ariane. I avui represente a Laura, coordinadora al 112, el servei d'emergències. A mi em diuen Jorge i vinc a representar a tots els col·lectius que Laura coordina des del 112. Cossos de bombers, bussejadors, protecció civil, unitat militar d'emergències, salvament marítim, metges, tots. Tots els que rescataren i cuidaren a milers de persones abans, durant i després de la tragèdia. I volem donar-los les gràcies. Junts volem agrair la seva feina a totes aquelles persones que decideixen dedicar la seva vida al servei públic i al bé comú. Aquelles persones que es formen per cuidar, protegir, rescatar, per a cuidar l'altre, fins i tot arribant a posar en risc la salut o la pròpia vida. Si jo, o sigui Laura, la que treballa al 112, fa una telefonada sol·licitant auxili, les persones que el meu company representa hi acudixen, sense dubtar. I nosaltres som intèrprets. Estimem la nostra faena i la fem el millor que podem. Però elles i ells no es poden permetre fallar. Elles i ells prenen decisions vitals i defenen aquesta enorme responsabilitat cada dia al seu treball. Però si tot això no fora poc, el 29 d'octubre els efectius actius que van rebre les nostres telefonades es mobilitzaren. I tant que es mobilitzaren, però és que els efectius no actius també ho feren. Van practicar la desobediència i acudiren a ajudar. Jo ara soc Luis. Soc bussejador. Vaig anar al Parc Central de Bombers per voluntat pròpia. A mi no em cridaren. No entenc per què. Al parc vaig trobar molts altres companys, disposats a anar-ho fora. Jo sóc Àfrica. Soc metgessa en cap al centre de salut del Xemesi. Vaig rebre una multitud
de metges de Múrcia. Eren tants que no sabia què fer amb ells. Ells mateixos s'organitzaren per fer atenció domiciliària i els veïns del poble van estar molt contents. Venien fins i tot els caps de setmana amb els seus propis vehicles. Yo ahora faré de Juan y David. Somos de Madrid. En nuestra comunidad no nos permitían venir en horario laboral. Así que decidimos venir en nuestros días libres, por nuestros propios medios. Es que somos bomberos. Estamos aquí para ayudar. Nosaltres som intèrprets i tenim la sort d'habitar per esta nit la pell d'estes persones valentes, generoses i amb una dedicació que pensem que és verdaderament humanitària. I per tot allò no podem sentir més orgull de tots i totes vosaltres. Moltes gràcies, de tot cor. Gràcies. Quan diguem nosaltres, els valencians, també estem dient bombers, militars, guàrdies civils, policies, responsables de les emergències. I en les mans de tots ells, un dia qualsevol, pot trobar-se la nostra vida, o la dels que més estimem. I després de tot el que ha passat, se'ns ha demostrat que la nostra vida està en bones mans. Guàrdia Civil, Coronel Don Ángel Gil Redondo, jefe de Asuntos Generales. UME, Teniente Coronel Ángel Martínez Puig, jefe del 3er Batallón de la UME. Ejército de Tierra, Teniente Coronel Don Francisco Javier Ucar Gil, jefe del órgano de apoyo al comandante militar de las provincias de Valencia y Castellón. Y Policía Local, Inspector Don Fernando Fanjul Climent. Buenas noches. Unas breves palabras en nombre del general jefe de la zona de la Comunidad Valenciana, que por encontrarse fuera de la comunidad no puede estar en este acto. Únicamente para agradecer en nombre de todos los hombres y mujeres de la Guardia Civil que desde un primer momento se pusieron a disposición de esa ciudadanía a la que servimos todos los días y en el que en estos dificilísimos momentos necesitaban más de nosotros. No solamente de Valencia, sino de todas las unidades de España, en la que a lo largo de ese 29 de octubre y los días posteriores se desarrolló un importante dispositivo en el que hubo un ingente número de esfuerzos dedicados y que al final a uno siempre le queda la sensación de que uno no llega. Gracias, pero también debo reconocer que ante parte del auditorio que tenemos hoy aquí, en el que hay personas que han perdido tanto, han perdido seres queridos, han perdido todo, es difícil y se hace complicado recibir un reconocimiento a los que nos dedicamos a esto y a los que estamos para servir a los ciudadanos. Muchas gracias. Bueno, buenas noches. Yo soy el jefe del batallón de la UME, que tiene su sede aquí en Valencia, y en nombre de toda la Unidad Militar de Emergencias, pues solo puedo agradecer el reconocimiento que han tenido con nosotros. Desde ese primer día, 29 de octubre, fatídico día, estuvimos pues en la emergencia salvando a las personas que pudimos, y luego durante los más de 150 días que estuvimos al servicio de
nuestra sociedad, pues ayudando en todo lo que pudimos, y para nosotros, pues como ha dicho el coronel, siempre nos queda la espinita clavada en el corazón de pensar si hemos hecho, pues nos gustaría haber hecho mucho más de lo que hemos hecho. Pero bueno, todo nuestro esfuerzo y nuestro reconocimiento a todas las personas que han perdido a algún ser querido y también a todos aquellos que se han visto damnificados durante esta terrible catástrofe. Muchas gracias. Buenas noches, Teniente Coronel Úcar, soy de la Comandancia Militar de Valencia y Castellón. Simplemente agradecer, como han dicho, pero bueno, más allá del agradecimiento y los premios, nuestra máxima satisfacción ha sido que con nuestro trabajo y más trabajo hayamos podido paliar de algún modo pues, las consecuencias de tan enorme catástrofe. Buenas noches, muchas gracias. Bueno, muchas gracias desde Policía Local Valencia y hacer esto extensible a todas las policías locales de España que, sin dudarlo, vinieron de todos los municipios con ese afán de servicio público y que fueron goteando aquí a lo largo de esos días. Muchas gracias. N'hi ha paraules que exigissin el femení. Veritat és una d'elles, R. de Luca. La veritat. Però on està la veritat? Qui la té? Qui la divulga? Com es troba la veritat entre el fang, el soroll i la tempesta? Com es fa parlar als responsables? Qui dona veu a les víctimes? Com es manté viva la veritat quan l'ànsia d'immediatesa l'arrossega i la soterra? La veritat és un substantiu femení que el poder sempre vol pervertir, comprar o amagar. La veritat és allò que ens ajuda a entendre i ens porta a l'acció. La veritat és un substantiu que tremola. Necessitem missatgers i missatgeres de la veritat, periodistes que estimen l'ofici de la veritat i la valentia de sobreposar-se a l'escenari del dolor. Periodisme compromès i valent. Periodisme insubornable i honest. Periodisme objectiu i sensible. Fotògrafs, reporteres, redactores, periodistes que es llancen al carrer, a l'escenari del conflicte. Periodistes que surfegen pel fang de l'especulació i la manipulació sense deixar-se intimidar. Periodistes que s'arrisquen per la integritat. Periodistes que fan tremolar el poder. Periodistes que ens mantenen alerta. Gràcies per mantindre viu el clam de tot un poble. Gràcies per fer-nos arribar els fets com són. Per no amagar-los, per no maquillar-los i per posar-los en primera plana. Gràcies per apuntalar la veritat per a que ningú no la faça tremolar i caure. Gràcies per no deixar que la força de l'aigua i el fang s'emportara els fets i la memòria. No volem parlar avui dels polítics, tots així sabeu per què. Però sí que volem anomenar els seus sentineles, els que desmunten els mentiders i pensen en els ciutadans més enllà d'interessos il·legítims i pressions interessades. Els que donen veu i arguments als més vulnerables, als que resulten més incòmodes al poder. Periodistes que han sabut sobreposar-se al rebombori polític i han parlat de les causes verdaderes, de tot el que ha ocorregut
més enllà de la irremeiable tempesta. Representants de la premsa valenciana, Alfons García, subdirector del diari Levante MB, i Juan Magraner, editor Hoy por Hoy, Cadena Ser Comunitat Valenciana. Bona nit i moltes gràcies. I seré molt breu. El que vaig a dir té molt de compromís també. No podem oblidar mai. No podem. Bona nit. Imagineu que jo no estic ací. Imagineu que qui està ací és el company fotògraf que la nit del dia 29 es va quedar atrapat en un parc de Paiporta i es va passar tota la nit esperant, si podia, que algú la replegara. Imagineu que qui està ací són les desenes de companys que a partir del dia 29 isqueren al carrer des del diari, caminant o en bicicleta cap a la zona zero i tornaven en les botes plenes de fang, la roba mal feta i els ulls trencats de mirar l'horror. Ara, que sembla que n'hi ha dies que estem en la sala d'espera del caos mundial i ara que algú volen fer creure'ns que la veritat no existís, ells representen el valor del periodisme. Ells són els que estan ací esta nit, no estic jo. Jo estic ací per a donar-vos una abraçada a les víctimes, als familiars de les víctimes i demanar-vos, a lo millor el que els altres no han fet, demanar-vos disculpes pel que hem pogut fer malament. Gràcies i una abraçada. Entre a la sala de concerts. Què faig en un concert, em pregunte? Què faig avui en general en una ciutat que no és la meua? És la primera vegada que vinc a un concert sol. És la primera vegada que vinc a un concert sol. I estic ací per treball. Per treball. Hores després de les cadenes humanes, de les garrafes d'aigua, de les pales, de les graneres. Què estic fent ací? En una ciutat que no és la meva. Faig mitja volta i me'n vaig. Algú em frena. Que comença ja? És una de les organitzadores. Em diu... Són 3 cançons per cada banda. Va, dona-li una oportunitat. I si no t'agrada, te'n pots eixir entre grup i grup. I entre grup i grup, en els 5 minuts que les bandes tarden en organitzar el seu escenari, li conte que no balla perquè em fa mal el coll, els braços i les cames, però que alguna cosa s'ha mogut dins. I ella em contesta. Em costa d'entendre que les coses lletges també formen part del món que habitem. I jo, que encara que molt sovint li baixo el volum al món per no quedar-me completament sord, li conte que estos dies he après que la realitat no es pot dividir entre el que es veu i el que no. I ella contesta. Han d'existir canals. Deixar que la bellesa es comuniqui amb la violència, com avui, en este concert que fa mal. Cal connectar el plaer amb el dolor. O correrem el risc de convertir-nos en éssers que no senten perquè tampoc pateixen. En cors que no bateguen perquè els seus ulls no veuen.
le pega un glop a la cervesa i continua. Som trossos de carn i som algun record a punt d'ofegar-se, en qualsevol moment de perdre's per sempre, de deixar de bategar. No seria preferible aprendre a veure-ho tot a través del funk, de la lluentor, dels focus d'un concert al mateix temps? I aleshores s'allunya i es fica enmig d'un fogo. Comença a saltar, a cridar. No sé si celebra, no sé si somriu. Jo crec que resistix. Kill my brain! Break the chains! Kill my brain! Break the chains! Mira al meu voltant i veig que no sóc l'únic que ha vingut sol. València ens està ensenyant que ens morim de ganes per sostindre'ns els uns als altres. És una llàstima que apreciem de veritat la integritat i la humanitat de totes les comunitats en les que convivim i compartim tantes coses just quan ens passen coses terribles. Però precisament això les fa menys terribles i ens recorda com són d'absurdes i infundats tots els arguments que pretenen enfrontar-nos. Estimem Euskadi, Catalunya, Cantàbria, Astúries, Galícia, Castella-La Manxa, Castella-Lleó, Múrcia, Andalusia, Extremadura, Navarra, Aragó. Gràcies a tots per la vostra solidaritat. Demane que pugen a l'escenari els representants de les entitats que arreu de l'Estat han col·laborat, algunes d'elles organitzant actes solidaris per recaudar fons. Lluís Planes, Oficina per a la Recuperació Cultural, Federació Llull d'Entitats que es compon de les següents associacions: Acció Cultural del País Valencià, Obra Cultural Balear i Òmnium Cultural. SGAE, president Antonio Onetti. Sí. Jo vaig dient. Associació Socarrats, president Fermí Font Mezquita, Adetka, Isabel Vidal, Toni Albadalejo i Jofre Blesa, i a ISGE, Regina Enguídanos. Bueno, buenas noches. Desde que tuvimos conocimiento de lo que estaba pasando, intentamos poner todos nuestros recursos, lo que podíamos hacer para ayudar no solo a los autores que forman parte de SGAE, coreógrafos, músicos y dramaturgos sobre todo, sino a toda la gente que trabaja con ellos, que es un poco el ámbito donde nosotros podíamos ayudar, ¿no? Ojalá que lo antes posible se pueda recuperar toda esa infraestructura que se perdió, todos esos auditorios, esas furgonetas, esos locales de ensayo, esos instrumentos, esas escenografías, y se recupere todo ese tejido cultural. Pero lo más importante es, ojalá hubiéramos podido hacer más y ojalá hubiéramos podido ayudar a salvar a la gente. Muchas gracias. Buenas noches a todos y a todas. Ante todo, disculpar la ausencia de Pepe Ayelo, que es el presidente de nuestra asociación de Gestió Cultural, Asociació Valenciana de Profesionales de la Cultura. Y bueno, pues yo vengo aquí a representarle a él como vicepresidenta de la asociación y a leeros estas palabras que hemos redactado hoy. Para Gestió Cultural, la propuesta de dirigir la Oficina para la Recuperación Cultural por parte del Ministerio de Cultura
bajo el acuerdo con las asociaciones profesionales de artes escénicas de la Comunidad Valenciana, supuso un auténtico reto. Si bien es cierto que muchas de las tareas que íbamos a acometer forman parte de nuestro quehacer diario, la magnitud y la gravedad de la situación nos hacía dudar sobre si seríamos capaces de salir adelante y cumplir con la responsabilidad que se nos encomendaba. Algunos meses más tarde podemos decir que sí estamos siendo capaces, gracias al trabajo incansable de un equipo maravilloso, bajo la coordinación de la técnica responsable de la ORC, Elba Torres, aquí a mi lado. Queremos agradecer desde aquí la confianza depositada en nuestra asociación, por parte del Ministerio de Cultura y especialmente por parte de Getsemaní de San Marcos y, cómo no, por parte de las asociaciones profesionales de artes escénicas de la Comunidad Valenciana, que fueron las que propusieron al Ministerio que fuera Gestió Cultural, la asociación que coordinara la Oficina para la Recuperación Cultural. El importante reto y la confianza depositada en nosotras nos hizo sentir inmediatamente corresponsables con los objetivos planteados, con el trabajo encomendado y, sobre todo, con la terrible situación en que la DANA había dejado a tantas y tantas empresas, autónomas y compañeras. De ahí que desde el primer momento planificáramos acompañar, asesorar, mediar e incluso hacer labores de aproximación a nuestra realidad, a todo aquel como la Generalitat Valenciana tuvo a bien aprovecharlo. Quizás la herramienta más importante de la que estamos utilizando sea la empatía, la capacidad de intentar ponernos en la piel de personas y empresas que están pasando por un trance importante, buscando soluciones desde la comprensión y la identificación con el problema. De ahí que no solo planteáramos ayudas técnicas, sino también apoyo emocional, en colaboración con Psicólogas Sin Fronteras, algo que nos parece esencial en un ámbito creativo como el nuestro. Sabemos, creemos y sentimos que de esta también vamos a salir. Paso la palabra a mi compañera Elba, por si quiere añadir algo más. Un poco más. Dar las gracias Concha, y además de suscribir plenamente lo que dice, lo que desde Gestió Cultural se dice, también queremos agradecer a la Fundació General Universitat de Valencia el hecho de que nos hayan proporcionado una sede física con una apuesta firme y valiente por el proyecto, y también a las 18 personas que están al frente de las oficinas técnicas de gerencia y de gestión de las asociaciones culturales que engloban la ORC, porque son un maravilloso altavoz y porque son una fuente increíble de retroalimentación y aprendizaje. Y todo esto basado en la empatía. Muchísimas gracias. Bona nit. Des de la Federació Llull i en el seu nom Acció Cultural del País Valencià, avui no venim a cridar-vos al carrer. Avui venim a rebre un agraïment per l'organització d'una recaptació de fons que vam fer en què el poble, vosaltres, posareu els diners i nosaltres ajudarem a repartir-los, perquè pensem que la cultura, que està en el nom d'Acció Cultural, és fonamental. La cultura, avui que podem descansar d'una reivindicació, ens recordo que n'hi ha una pregunta pendent, per què no ens avisaren, com ha dit Carles, la cultura fa presents i absents, i pensem que avui se fa evident que no ha estat això gens ben resolt i que se té que acabar d'una altra manera. Gaudim avui de la gala, gràcies per el reconeixement i pront vos tornarem a cridar. Bona nit. L'Associació Cultural Socarrats de Vila-real també ens hem volgut afegir a les mostres de suport a la gent afectada per la barrancada. I ho hem fet aportant una nostra xicoteta d'ajuda a les arts escèniques. Costa refer-se d'una situació tan dramàtica com la que s'ha viscut i encara fa més mal veure que les institucions autonòmiques no han estat a l'alçada ni s'han assumit les responsabilitats que pertoquen. La societat civil, però, ha fet pinya i aquesta n'és una mostra. A bon segur que aconseguirem una societat més forta i més unida
i amb una miqueta d'intel·ligència evitarem que en el futur que els pitjors governants estiguen en els pitjors moments. Moltes gràcies. Bona nit. En primer lloc, mostrar el nostre absolut respecte als presidents i les presidentes de les associacions de víctimes de la Dana. En nom de DETCA, jo sóc la seva presidenta, i els companys que venen en representació de la Junta, donar gràcies a la nostra família d'arts escèniques de la Comunitat Valenciana. Nosaltres l'únic que vam fer va ser intentar canalitzar les mostres de suport i solidaritat de tota Espanya envers els nostres companys d'arts escèniques a través d'una gala que vam fer a la ciutat de Barcelona. Agraïm moltíssim que ens hagueu convidat enmig de tots aquests homenatges, de totes aquestes persones, bones persones tan importants que han fet tant perquè aquesta situació es reverteixi el més aviat possible. I volia fer una petició i un reconeixement, una petició de reconeixement. La petició és que aquí, en aquesta sala, hi ha representants institucionals culturals que sí són sensibles a la situació que estem tenint, que no oblidin que es continua tenint, Jordi Martí, es continua necessitant ajuda a les arts escèniques d'aquesta comunitat, que continueu donant ajuda perquè puguin recuperar-se el més aviat possible. I com que crec que els nostres companys, la nostra família valenciana d'arts escèniques, no es farà un autohomenatge de gratitud, vull posar de manifest que les persones que estan a sobre dels escenaris, els artistes, els tècnics, les productores, les companyies, tota la gent que treballa en el món del teatre, la dansa, el circ, també van fer un esforç molt important per uns moments que eren delicadíssims anímicament, pujar a l'escenari i mostrar el millor de si mateixos per intentar ajudar anímicament a una societat que ho necessitava i que encara ho necessita. Us estan dient que la cultura és important, que les arts escèniques són importants, que necessiten del vostre suport, del suport institucional i que puguin recuperar el més aviat possible el seu pols, perquè són essencials perquè activitats com les que estem avui reconeixent es puguin mostrar al nostre públic. Per tant, demanaria, donat que ells no crec que s'ho puguin fer ells mateixos, un aplaudiment per les arts escèniques de tota València. Hola, buenas noches. Bueno, yo estoy aquí en nombre de AISGE y Fundación AISGE. Para los que habitualmente vienen a esta gala saben perfectamente quiénes somos. Somos la entidad que gestionamos los derechos de los actores en España y estoy aquí en nombre y representación de los patronos de la Fundación AISGE, en nombre del presidente, que es Emilio Gutiérrez Cava, y de la delegada en Valencia, Cristina Plazas. La verdad es que no sabía que tenía que subir aquí y estoy especialmente emocionada también porque estoy sentada al lado de una mujer maravillosa, de Toñi, que perdió a su marido y a su hija esa fatídica noche. Y bueno, nosotros la ayuda que ha generado Fundación AISGE ha ido exclusivamente destinada al eslabón para mí más importante de las artes escénicas y de las artes audiovisuales también, que son los actores. Para la mayoría del público, la imagen que se tiene siempre de los actores es de gente con muchísimo éxito, muchísima felicidad, pero la realidad sabemos que es bien distinta. Es una profesión con una inestabilidad enorme y cuando además te viene una desgracia como la Dana, es una daga mortal. Desde Fundación AISGE intentamos ayudar tanto económicamente como psicológicamente, prestando ayuda asistencial a nuestros socios, que son la gran mayoría de los actores de este país, y estamos orgullosos de esa labor. Tan solo hemos intentado estar a la altura de vuestro dolor, lo digo porque muchos de ellos están aquí hoy. Nada, buenas noches, dar la enhorabuena a Betit por esta hermosa gala y decir que, bueno,
La cultura al final lo puede todo, pero necesitamos apoyo y ayuda de estos seres poderosos. Así que les invito a que sigan exigiendo justicia, a que sigan exigiendo los derechos para los más débiles. Gracias. Em demanen també la presència a l'escenari de Cristina Sáez de la Fundació Carasso, que no sé si està per ací, i si està... Et demanem disculpes perquè amb tants canvis d'última hora havies desaparegut de la llista. Bueno, yo tampoco sabía que tenía que subir, pero simplemente... Bueno, la Fundación Danielina Carasso es una fundación de mecenazgo y nos dedicamos a apoyar proyectos culturales de todos los ámbitos, de todas las disciplinas artísticas, y desde luego con todo lo que sucedió pues no podíamos por menos que ponernos a disposición no solo de Abetit, sino de otras asociaciones profesionales de la cultura en Valencia. Y por nuestra parte simplemente dar las gracias a los profesionales del sector cultural por ser abrazo, por ser altavoz, por ser foco y por ser resistencia. Gracias.
antiga maledicció xinesa afirma: tant de bo visques temps interessats. I en això estem. Pandèmies, inundacions, guerres, apagons, moviments massius de poblacions fugint de realitats terribles als seus països d'origen. I enmig de tot aquest rebombori, on queda el teatre? Té sentit avui representar teatre? Llisc els clàssics i mire després el món. Torne a llegir a Valle Inclán, a Èsquil, a Plaute, i mire el telediari. Torne a llegir a Shakespeare, a Brecht, a Sòfocles, i pega una ulladeta al diari. Torne a llegir a Molière, a Buchner, a Lope de Vega, i faig scroll a Twitter, Instagram i TikTok. I torne a Eurípides, a Schiller, a Calderón. I em mire a l'espill. No. Ens mira a l'espill. I posa a Tirso, a Goldoni, a Goethe davant l'espill. I pense, hòstia, tan poc hem canviat. I sona el famós tango. Que el mundo será una porquería, ya lo sé, en el 506 y en el 2000 también. I la veu de Julio Sosa ompli l'ànima i ens recorda que el segle XX, ja el XXI, és un segle de maldat insolent. Tal vegada aquesta maldat que sembla nova és la de sempre. El mal perviu en nosaltres i s'augmenta en aquelles societats que menyspreen el teatre i censuren la cultura. Els herois clàssics són dones i homes, millor que nosaltres, els que es passen coses pitjor que a nosaltres. I en la seva desgràcia és on hem d'aprendre a com oferir al món la nostra millor versió. Aleshores, respire, respire, i comprenc que avui el teatre té més sentit que mai. I m'he sentit encara a València, després la Dana, i que hi ha gent ahí fora, en altres comunitats, que ens han ajudat a llevar-nos el fan de damunt. O sigui que des de València diguem gràcies, gràcies per fer-nos sentir que el teatre és més necessari que mai. Un poc d'alegria i també volem demanar que puja a l'escenari perquè abans se'ns ha oblidat Andrés Navarro de la Fundació Antonio Banderas. Per favor, Andrés, com és que no t'he cridat? Com és que no t'he cridat a tu? I te quedes un poc solet al regidor d'Acció Cultural, Patrimoni i Recursos Culturals, José Luis Moreno. Si vol... al secretari d'Estado de Cultura, Jordi Martí Grau. Volem donar-vos el nostre reconeixement. Hola, bona nit. No sóc Antoni Banderas. Per si acas, Gràcies, gràcies. Més. Aquí serà. Anem a veure... Van ser 2 mesos arreplegant diners en el teatre tots els dies per a la Dana. I jo, com a valencià, vull agrair a tot el públic de Màlaga i a la Fundació Antonio Banderas per la causa. De part d'Antonio Banderas, de la Fundació Antonio Banderas, del Teatre Soho CaixaBank, gràcies i molta força i molt d'amor per als damnificats i per a les víctimes.
Moltes gràcies i visca València. Molt bé, pues yo tampoco sabía que tenía que pujar. Sorpresa, Gràcies per la sorpresa. José Luis. Bueno, per la meva part, dir que des que va ocórrer això, la dana del 29 d'octubre, pues, la part que em tocava a mi des de l'Ajuntament pues, van intentar estar al costat de tots aquells afectats, principalment a les pedanies de València, en la part cultural, i bueno, vam ajudar en el que vam poder. Mai és suficient, però jo crec que sempre hem d'estar ahí i donar les gràcies a les arts escèniques per esta gala, per este agraïment, perquè l'agraïment és nostre, perquè les arts escèniques esteu sempre ahí per a recolzar en qualsevol causa solidària i sempre estar al costat de les víctimes que realment són les més afectades de tot allò que va passar en esta dana. Així que moltíssimes gràcies. En primer lloc, una enorme abraçada a totes les víctimes, a totes les famílies de les víctimes, a les associacions que els representeu en la màxima proximitat i espero que tot aquest clam solidari i d'agraïment serveixi, encara que sigui poc, per pal·liar el dolor. La segona és agrair a les empreses i a les entitats de teatre del País Valencià haver organitzat aquesta gala i haver-nos, a més, reconegut la feina que vam intentar fer des del Ministeri per reengegar el més ràpidament possible la vida cultural en les zones afectades i per estar el més propers possibles als creadors, als músics, als artistes, a les companyies. Ho ha explicat molt bé la representant de l'Associació de la Gestió Cultural, aquestes oficines que permetien o que volien acompanyar de prop i que volen acompanyar de prop la gent que va patir del món cultural a les llibreries, biblioteques, etc. Tots aquells que veu patir l'enorme desastre d'aquell 29 d'octubre fatídic. Però no puc deixar de dir, després d'escoltar-vos durant pràcticament quasi tota la gala, dir que, com que jo avui aquí soc polític i segurament no és el gremi més agraït per ser aquí, però jo vull dir-vos que no tots els polítics són iguals. I no estic parlant de colors. He conegut polítics de colors molt diferents que quan s'han d'arremangar s'arremanguen. I va haver-hi alcaldes i alcaldesses que es van arremangar. I ho dic que és important perquè quan diem tots els polítics són iguals i ens carreguem la política com a activitat, afablim una miqueta més la democràcia. I la tenim prou afablida com perquè em sembla que sigui necessari intentar des de tots els àmbits possibles reforçar-la el més possible. I aquí la cultura té un paper fonamental. La cultura té un paper fonamental perquè la cultura no és només per entretenir. La cultura, ho heu dit, amb aquesta paraula tan bonica que feu servir al País Valencià, és un espill de la nostra societat. És un reflex que ens ha de commoure però que alhora ens ha de fer pensar, ens ha de generar consciència crítica, ens ha de permetre ser exigents i resistents alhora a tot el que està venint. Només societats amb un ecosistema i amb un sistema cultural fort i potent podran ser capaços d'enfortir la democràcia i de trobar polítics que sempre estiguin a l'alçada. Moltes gràcies. Ara sí demanem que pugen a l'escenari els representants de qualsevol dels teatres o empreses propers que han patit en pròpia carn els efectes de la barracada. Maria Almudévar i Yolanda Muñoz de l'Associació d'Actors i Actrius Professionals Valencians, Carles Alberola i Toni Benavent d'Albena Teatre. No pugeu? No pugeu? Sí.
APCCB, Associació de Professionals de Circ de la Comunitat Valenciana, APDCB, Associació de Professionals de la Dansa de la Comunitat Valenciana, Eva Moreno, Bramant Teatre, Maria Minaya i Teresa Crespo, Comedy Plan, Rafa Alarcón, Comitè Escèniques, Presidenta Kika Garcerán i Jessica Martínez, Contrahecho Producciones, Pilu Fontán i Alberto Baño, Disparatario, Lorena Comín, Espai de Circ, Associació Valenciana de Circ, Juan Bayón, La FAM, Sergi Heredia, l'Horta Teatre, Alfred Picó, Olímpia Metropolitana, María Ángeles Fallos, Pot de Plom, Xavi Castillo, Teatre del Raval de Gandia, Francesc Burgos, Teatre Micalet, Pilar Almeria i Llapadú Produccions, Javier Sauquillo. Ai, quanta gent! Això sí que és una gentada. No començant perquè no són molts. Crec que sí. Gràcies. Simplement en nom de totes les companyies que estan així i molts companys que falten, en nom de tots aquells també que ens heu seguit acompanyant, del públic, parle ara, per al que jo ara demano un fort aplaudiment, perquè realment necessitem la seva calor. Este és per al públic. Dir que queden moltes coses per resoldre, queda molt per a què s'acabem d'alçar del fang del tot, però el poble valencià és un poble que mira cap amunt i que va eixint i estem eixint, i hem de donar les gràcies a tota la gent. En esta gala hem intentat fer això, a tota la gent que ens ha acompanyat, que ens ha ajudat, que ens ha donat la mà des del primer dia, com s'ha dit al llarg de la gala, d'una quantitat de voluntaris, de gent solidària, que era emocionant veure com venien a ajudar-te a traure coses, gent que no coneixies de res, que venien d'altres poblacions, de poblacions del voltant, i això mateixa que val per Albena val per a totes les companyies. Este és un acte de germanor, d'agraïment. Sols volíem dir gràcies a persones, a institucions, a voluntaris, a companys de col·lectiu de les arts escèniques d'altres autonomies que ràpidament es ficaren en marxa, i sobretot també a tots vosaltres que esta nit heu decidit acompanyar-nos així. Moltes gràcies a tots i una abraçada. Presidenta. Bueno, voy a intentar no estropear unas palabras de Jaume Policarpo porque lo voy a hacer en valenciano y esta gala se merece que hagas esfuerzo, ¿vale? Bueno, como estoy muy emocionada, no sé lo que me va a salir. Tenim un ofici, una vocació que és preciosa, perquè tot lo fem per mostrar-lo als altres. Necessitem a l'altre per reflexionar junts, riure, plorar i estimar. Pot ser per això, quan són els altres els que ens ajuden a refer-nos després del desastre, ens quedem parats al centre de l'escenari, bloquejats per una emoció desconeguda. I aquesta emoció no és més que agraïment. Un agraïment intens, indescriptible, que està barrejat amb fang i ràbia. Impotència i amor, frustració, cansament, solidaritat i ese riure fluix, com diu la nostra companya Arantxa Cortés, que brota quan ja no pots més i t'adones que estàs envoltat de gent que sent tot això en tu. Esta nit
les arts escèniques valencianes, ens sentim així amb tots vosaltres i volem donar-vos de tot cor les gràcies. Hem vist tanta solidaritat, tanta ajuda, els llauradors amb les seues màquines, voluntaris rescatant i cuidant animals, la Universitat de València recuperant fotos antigues, recuperant la memòria, els tècnics culturals dels pobles afectats defensant la programació al carrer com fora i els espectadors. Els nostres espectadors fidels i compromesos, disposats a ocupar la seva butaca, conscients de que eixa sempre és la millor manera d'ajudar-nos. I ara sí, ha arribat l'hora d'acomiadar-nos de la mà de Teresa Lozano i Enric Benavent, dos dels nostres intèrprets més estimats. Però abans que ells concloguen amb la seva invocació, volem fer palesa la nostra admiració i respecte pel treball d'investigació de la jutgessa de Catarroja, Núria Ruiz Tobarra. Encoratjar-la perquè continuï endavant amb la mateixa determinació i sentit de la justícia que ha demostrat fins ara. Déus que protegiu el món i els seus habitants. Teniu compassió de nosaltres i ajudeu-nos a entendre el nostre tràgic destí. Conforteu-nos en la desgràcia, abraceu-nos en la desesperació i feu-nos sentir la força immensa de l'esperit per superar la pèrdua. Jesús de Nazaret, Alà, Brahma, Buda, Yahvé i tots els noms que ens parlen d'amor i unitat, d'humilitat i compassió, de respecte i comprensió. Acolliu els nostres al vostre sí. Deixeu-los dormir al vostre caliu en pau eterna per sempre més. Ells som nosaltres i nosaltres som ells. Feu-los sentir l'esperança del nostre cant, l'alegria que agita els nostres fills, el bes dels que es vam estimar. No permeteu que s'esborre el tacte de la seva pell, ni el to de la seva veu, ni la música de la seva rialla. Cuideu-los eternament. Cuideu-los eternament. Dolça rialla, tots ens contagia i ompli de joia el nostre cor. Tens en la mirada les promeses de tots els amants.
no tan covardes, preguen les armes de l'entusiasme i la bondat. Cantarem victòria amb un himne a la felicitat.